Es un honor altíssim per algú que té vocació de servei públic, poder ser el president de la màxima institució en termes de sobirania nacional del país és un autèntic honor, jo subratllo, honor. I per altra banda, hi ha aquest element d'aquesta figura de restitució, no? El primer que vaig fer quan vaig ser escollit president del Parlament va ser parlar amb els meus 8 companys amb els quals vam compartir presó. I els vaig traslladar aquesta idea que aquesta posició de la presidència del Parlament l'ocupo jo, però metafòricament l'ocupem tots 9, que és aquesta idea de... I recordàvem entre nosaltres que tot just feia 5 anys. L'entrada a la presó és molt dura, perquè el primer que fan és t'emmanillen. Posen, recordo aquesta frase, manos atrás le vamos a engrilletar. No diuen esposa, sinó grilletes. Manos atrás le vamos a engrilletar. I tots nou, recordàvem aquesta imatge de les manilles i que el dilluns passat doncs, va quedar rotundament esmenada amb l'assumpció de la presidència del Parlament de Catalunya. Per tant, és una victòria de la democràcia i la constatació que l'esperança sempre és més poderosa que la por i que l'esperança ha prevalgut. En un Parlament democràtic s'ha de poder parlar de tot. Hi ha un límit, que són els drets fonamentals. Són els drets fonamentals i aquest és un límit que és bàsic, que és la dignitat de les persones. Però s'ha de poder parlar democràticament de tot i això estic convençut que és el que vam fer l'any 17 i per haver pogut parlar de tot, la presidenta Forcadell va ser injustament condemnada i empresonada a 11 anys i mig de presó. A 11 anys i mig de presó. La resta de membres de la mesa van ser condemnats per desobediència. La presidenta, privació de llibertat, 11 anys i mig. Això, diguem-ne, és insostenible i és una anomalia en termes radicalment democràtics. Per tant, el dret és el dret intern, el dret internacional, hi ha mecanismes, estic convençut que hi ha mecanismes per poder expressar la voluntat democràtica del poble de Catalunya. Això és evident, des de l'article 92 de la Constitució fins a d'altres elements emparats pel dret internacional, per convenis internacionals, per tractats internacionals que l'Estat espanyol ha subscrit, perquè el plet nacional continua existint. El plet nacional continua existint i l'única manera d'afrontar aquest plet nacional és donant la possibilitat al poble de Catalunya que pugui decidir el seu futur a través de les urnes. Les urnes són els instruments de què ens dotem les societats avançades per dirimir les diferències i per consolidar els consensos. Crec que és un actiu excepcional, extraordinari, que té un lideratge potentíssim i que després de les últimes eleccions aquest lideratge dins l'independentisme doncs es va tornar a acreditar i es va tornar a subratllar. Per tant, no ens podem descapitalitzar i prescindir d'aquest lideratge del president Puigdemont seria descapitalitzar Junts per Catalunya i descapitalitzar l'independentisme català. Tornarà. I la paraula del president Puigdemont és d'una solidesa extraordinària i amb molt sentit de transcendència. La llei de l'amnistia és molt clara, és diàfana. No és reinterpretable des d'aquesta perspectiva. Les mesures cautelars s'han d'aixecar immediatament. Els processats, en aquest cas per la causa de l'1 d'octubre, no poden ser detinguts i no els pot, diguem-ne, no se'ls pot aplicar aquesta mesura cautelar. Aquí és veritat que hem sentit expressions de fiscals i de jutges, i un element que és molt clar. Els jutges han d'interpretar les lleis, no les han de reescriure. Repeteixo, els jutges han d'interpretar, tenen l'encomana d'interpretar les lleis, no de reescriure-les. I per tant, ens mouríem uns paràmetres absolutament inaudits en un estat de dret i en una democràcia homologable. La Comissió de Venècia ha estat molt clara a l'hora d'explicar quins són els límits d'aquesta amnistia i que, evidentment, el
delicte de terrorismo y el de malversación amb els termes que diu la llei d'amnistia, hi entren claríssimament. I per tant, vull creure que aquesta hipòtesi que puguin detenir el president Puigdemont, si es produís, voldria dir que s'està entrant en el terreny de la prevaricació. En el terreny de la prevaricació, això seria extraordinàriament greu. Per tant, dues coses, el president Puigdemont ha dit que tornarà, i tornarà, i segon, no em puc imaginar que hi hagi cap altra interpretació de la llei d'amnistia d'aquella que diu la llei d'amnistia amb l'esperit del legislador, perquè les lleis són el text i l'esperit, i el text és claríssim, i l'esperit del legislador, de la majoria parlamentària en el Congrés de l'Estat espanyol, és claríssima que el delicte de malversació hi entra. Per tant, el president Puigdemont, el conseller Comín, el conseller Puig no poden ser detinguts i no se'ls pot aplicar la presó preventiva. Dijous, divendres i diumenge la setmana que ve, aniré a visitar els tres diputats a l'exili. Dijous de la setmana que ve aniré a Brussel·les, a Waterloo, a veure el president Puigdemont. També aprofitaré per reunir-me amb el conseller Comín. Divendres em reuniré a Ginebra amb el diputat Wagensberg. Miraré de veure si és possible també reunir-me amb Marta Rovira. I el diumenge aniré a Prats de Molló a reunir-me amb el conseller Lluís Puig, amb el diputat Lluís Puig, i a parlar amb ells i a expressar que aquest reconeixement són visites que tenen una forta càrrega simbòlica i operativa. Hem començat a parlar amb els 7 membres de la mesa, hi ha una bona actitud des d'aquesta perspectiva, però recordem que qui té lideratge són els grups parlamentaris, no la mesa del Parlament, però la comissió del reglament ja està constituïda, ja està creada, perquè és una comissió estatutària, i el que mirarem és de nomenar-ne els seus responsables el més aviat possible. Es pot fer una modificació del reglament a través de la comissió del reglament o una modificació express, independentment que s'hagi nomenat el govern o no s'hagi nomenat el govern. Aquesta possibilitat hi és i, per tant, l'explorarem a fons. I en la ronda de converses de la setmana que ve, aquest també és un element que m'agradaria posar sobre la taula amb els diversos partits polítics. És un excel·lent moment per desbloquejar-ho i és un excel·lent moment per aconseguir el consens en aquest sentit, que ens donarà major operativitat i ens donarà major seguretat jurídica.